El programa de l'any 21 del Museu Nacional forçosament està marcat per la pandèmia, doncs malauradament encara està entre nosaltres, però sí que volem fer èmfasi en la idea de presencialitat. Estem absolutament convençuts que el museu és un espai idoni per trobar-se amb l'art, per trobar-se amb els altres, una experiència compartida amb els altres, i no sols és un espai segur, sinó que és un espai que en moments de dificultat, en moments de complexitat com els actuals, pot oferir gaudi, pot oferir reflexió, pot oferir diàleg, pot oferir discussió, debat, i per tant no volem deixar de convidar la gent a venir al museu, i per això els nostres projectes d'aquest any conviden també a venir a veure'ns, malgrat oferirem, naturalment, alternatives en format digital per qui no ens pugui visitar. El primer gran bloc temàtic de l'any gira al voltant de la Guerra Civil. Aquest és un àmbit que el museu va crear el 2014 en les sales d'art modern, que ha sigut especialment ben rebut, molt visitat, i que ara renovarem i ampliarem, amb nous punts de vista, amb un èmfasi en el pavelló de la República i en el tema de les dones a la guerra. Aquestes sales es presentaran d'una nova forma i estaran acompanyades per 3 projectes més. La retrospectiva d'Antoni Campanyà, un fotògraf que hem de resituar en l'àmbit del patrimoni fotogràfic català després del descobriment de les seves imatges de la Guerra Civil, amagades 70 anys en un garatge, un descobriment de gran impacte pel que signifiquen aquestes imatges i per la seva qualitat artística. Una exposició molt important per a nosaltres, que recull l'operació de salvaguarda de salvament del patrimoni artístic català i el d'aquest museu durant la guerra, liderada per Folchi Torres i per altres persones, que van treure les obres del museu i les van portar amb camions fins a França per salvar-les del conflicte, i això és un tema que estan a les arrels mateixes de la nostra institució, i una gran instal·lació artística de Francesc Torres, un artista amb el que ja hem treballat i que amb unes rèpliques d'avions de la Guerra Civil a escala 1:1 presenta un projecte molt impressionant, de gran envergadura en la Sala Oval, que crec que pot actuar com una mena de símbol de tot aquest àmbit de guerra que farem aquest any 21. Començant a la tardor, el segon gran àmbit d'aquest any està dedicat a Gaudí i a la idea de ciutat. El museu afronta per primera vegada en la seva història una gran retrospectiva de Gaudí, és un artista central a les nostres col·leccions, i oferim un relat de la mà de Juan José Lahuerta i de l'equip del museu molt crític, que revisarà profundament el discurs que s'ha fet els darrers 20 anys sobre aquest artista i l'impacte que té sobre la idea de Barcelona. I aprofitant aquest relat, desenvoluparem un programa públic molt col·laboratiu, molt participatiu a la ciutat, amb la col·laboració també del Centre de Cultura, per debatir en clau de present i de futur sobre la nostra ciutat i sobre la idea de ciutat en general.